Caliu trobareu una cuina casolana amb l'única pretensió de fer les coses ben fetes des de fa ja més de 30 anys. Tenim la sort de tenir a la comarca un parc agrari que ens ofereix un producte de proximitat excel·lent, de primera qualitat. Són aquests signes d'identitat que hem heretat en aquesta braseria.